Aquesta cria de cabirol va ser trobada per un particular enmig del bosc i va anar a parar al centre de fauna que la Fundació Territori i Paisatge de Caixa Catalunya té a les Planes de Son, al Pallars Sobirà. Com ella, cada temporada uns quants cabirols petits arriben als centres de recuperació de fauna, ja que la gent els recull pensant que estan abandonats. La realitat és ben diferent, ja que els cabirols petits confien en la coloració mimètica i passen hores quiets, ben amagats enmig de mates. La mare els visita només per alletar-los i després els deixa una altra vegada tots sols, amagats entre la vegetació del bosc. Criats en biberó, els cabirols perden la por dels homes i no poden tornar a la natura. En el millor dels casos, es queden a centres de fauna com el de Planes de Son, on viuen en les millors condicions en semicaptivitat. Aquest any, per primera vegada, 2 femelles del centre s'han reproduït en captivitat. Com que són animals molt manyacs, han permès als responsables del centre documentar amb més de 200 fotografies inèdites tot el procés del part. A mi el que més, després de veure néixer molts animals domèstics, el que més m'ha ressaltat és el gran silenci produït per un animal salvatge, que se'l poden menjar a altres depredadors, i que no es produeixi ni un crit ni una estridència, que es faci amb total silenci a dintre del bosc, i no sol el silenci, és la pulcritud de que un animal que ha estat imprintat, que no ha conegut pràcticament a la seva mare, ni ha pogut desenvolupar mai unes pautes i un comportament que està totalment après i que està dintre del seu cervell. Totes 2 femelles van fer un part doble, un fet habitual en els cabirols, que a vegades fins i tot poden tenir 3 petits en un sol part. Tot i les condicions de captivitat i la falta d'experiència prèvia, les cabiroles es comporten de manera natural i amaguen també els seus petits als racons més insospitats de la instal·lació, cosa que confirma que tot aquest comportament és innat i no els cal cap aprenentatge previ per portar-lo a terme. La sèrie fotogràfica servirà com a material didàctic i de documentació del centre. Els cabirols joves, a més, podran ser alliberats, ja que el seu comportament és completament normal.